S'enderroquen edificis vells cada dia, nena. Ja ho sé, però em fa sentir vella. El taxador arribarà de seguida. Solomon, Gregory Solomon. Li presento l'Ester, la meva dona. Déu-n'hi-do, quants mobles. Tots se'ls ven. Penso que el propietari ja està. És a dir, que després no sortiran ni germans, ni germanes, ni història. El meu germà fa 16 anys que no em truca. Com estem, noi? No t'esperava. Tu has sabut viure de veritat. No trobes que haguem de tancar cap ferida? No estaria malament, però és que no veig que tanqui res, això. Que hi va haver mai amor aquí? És que sembla que m'hagis de salvar la vida. En una família tothom s'estima amb bogeria, però no. Quan es moren els pares, l'única cosa que compta és qui es queda aquell. Tot ha estat una farsa. Tot era mentida! Tots paguem un preu. Jo he pagat el meu.